Aquesta setmana tindrem sol i núvols. Avui, dilluns i dimarts farà sol. Dimecres tindrem sol i núvols, com tota la setmana. La màxima temperatura la tindrem divendres i diumenge amb 14 graus i la mínima la tindrem avui amb 3 graus. Que principi de setmana tan fred! Cal tenir l'abric a mà. La Mari Pepa Colomer va ser la primera aviadora catalana de la història i va obtenir la seva llicència tal dia com el 19 de gener de 1931. Amb només 18 anys es va llicenciar amb l'ajuda del seu pare i d'amagat de la seva mare. L'any 1936 va obrir a ser auxiliar d'aviació de primera categoria. Va casar-se amb el seu mestre de vol i junts va emigrar primer a França i després a Anglaterra, que és on va morir. Les seves cendres reposen a Reus per petició seva. A Suècia el Nadal comença 4 diumenges abans de la nit de Nadal. El Nadal dura el dia 24 a la nit i el 25 al migdia. Els dies del mig es diu mellandagarna, que vol dir els dies del mig. També celebrem el dia 31 de desembre i el 1 de gener. No celebrem els Reis d'Orient, però el dia 13 celebrem 20-dagen Knut. El dia 13 els nens i nenes treuen les decoracions del Nadal. És un dia especial perquè es mengen els dolços que havia a l'arbre, com els bastons de sucre. Es fa un nit calós on cada convidat porta alguna cosa per menjar i es fa jocs pels nens i nenes. Són típics els jocs balls i voltant l'arbre que es diu ring dance. Es fa molt temps l'arbre un cop buit es llançava per la finestra. Actualment això ja no es fa i es pot reciclar o desens si és artificial. El Bluetooth, com tothom sap, serveix per connectar els dispositius que es porten a sobre o estan a una distància pròxima d'una forma segura. L'any 1997, Jim Kardach d'Intel va inventar-lo i com que per aquells llavors estava llegint una novel·la sobre els vikings i el rei danès i noruec Harald Bleternard es va inspirar en aquest personatge històric per posar-li nom i logo al seu invent. La traducció a l'anglès del nom Harald Bleternard és Harald Bluetooth,
i va utilitzar aquest nom perquè va ser un rei conegut per unificar els tribus daneses dissonants i convertir-les en un sol regne cristià. Per altra part, el seu logo és la unió de les dues runes Agay i Berkana que representen la letra H i la B, inicials del seu nom i del seu cognom. Oi que és curiós?